Hola Pau, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, Pau, molt de gust. Contem ara en A la Quals en Moviment amb Pau Sarrió, que va ser un col·laborador per a qüestions de cultura i d'història del nostre municipi. I conta'ns un poc a què et dediques, què fas. Bé, jo de formació sóc historiador de l'art, sóc projecte professor, o això crec, i pel que fa més específicament a aquesta secció que avui encetem, des de fa molt de temps, com moltes altres persones este poble, afortunadament, tinc la convicció de la importància que la mirada local té a l'hora de construir la història i també de després divulgar-la i de fer didàctica d'ella, perquè en un primer moment doncs, ens ajuda a comprendre els grans protagonistes de la història, que no són ni més ni menys que les persones que en aquest cas han viscut en Alaquàs al llarg dels segles. I d'altra banda, també la mirada local ens permet acostar el discurs històric que a voltes peca d'abstracte a la societat en general. No? I en el cas de l'Aquàs tenim la gran sort de comptar des d'enguany fa 40 anys amb un centre d'estudis com els quadres d'investigació a l'Aquàs que ha fet i continua fent un treball verdaderament magnífic per a recuperar la història del poble. No? Mm. Molt bé, i quin era el tema que ens duies avui per a tractar? Doncs mira, fa 2 anys, quan celebràvem el centenari del castell, moltes persones, en raó, ens preguntàveu si celebràvem el primer centenari de la construcció del castell. I no, el castell és un edifici prou més antic. Com probablement vegem en algun altre capítol d'esta secció, l'edifici, encara que no coneguem exactament les seues dates de construcció, a hores d'ara tenim la certesa de que faria uns 500 anys que estaria construint-se i, de fet, no deguem estar massa lluny d'acomplir ja el mig mil·lenni de la seva finalització. Aleshores, el que celebràvem en el centenari era el primer centenari des de la protecció del castell com a monument artístic. Un fet que en molts altres monuments no va tindre la major transcendència històrica, però que en el cas de l'Aquàs es revesteix d'una importància històrica gran perquè aquesta protecció ve de la mà d'un dels capítols, sense dubte, més negres, però al mateix temps també interessants a hores d'ara de la història contemporània de l'edifici. No? I un capítol que, si avui podem estar parlant d'ell, cal dir, vaig a per davant, que és gràcies a l'extraordinari treball que alguns companys de quadres d'investigació de l'Aquàs, com Rafa Roca o Tomàs Rosselló, han realitzat en aquests últims anys i han publicat tant a quaderns com també en altres vies de difusió científica que vaig a per davant vos recomano llegir. Mm. Quin era un poc el context del 1918, no? Parlem. El context del castell a principis del segle XX era segurament de tot menys favorable. No? En aquell moment ja el castell estava més d'un segle abandonat, des del moment en què els senyors del poble se'n van a viure a Cremona, d'ahir el nostre agermanament en aquesta ciutat del nord d'Itàlia, i les propietats dels senyors a València queden en mans d'administradors, és a dir, de persones encarregades de gestionar les propietats dels senyors que aleshores vivien lluny de casa. Fins que, finalment, com Enric Juan, el nostre director, va descobrir fa relativament poc, l'any 1889, a finals del segle XIX, el senyoriu d'Alaquàs és abolit i els senyors perden tot poder sobre el poble i també totes les propietats que tenien així a l'Aquàs. En aquest moment, el castell passa a mans precisament de qui per aleshores era l'administrador dels senyors. Un personatge anomenat Julio Jiménez Llorca, qui alguns anys després, el 15 de març de 1918, el dia de la planta, si hagueren existit falles en Alaquàs tal com les coneixem a dia d'avui,
el castell és venut per Julio Jiménez Llorca a un amic conegut seu anomenat Vicente Gil Roca. Un personatge molt controvertit que per aquelles dates estava comprant diversos edificis històrics al llarg de territori valencià amb l'únic objectiu de destruir-los i d'extraure beneficis econòmics dels seus materials constructius i, per descomptat, també dels béns artístics que aquests edificis guardaven en el seu interior. Com podeu suposar, Gil Roca no és l'únic personatge d'esta calanya que n'hi ha per aquell aleshores. De fet, en aquests dies de confinament, en què tenim més temps de l'habitual, vos recomane que, si vos interessa aquest tema de la compra-venda de béns artístics, mireu un documental de Televisió Espanyola que es diu Los cielos españoles, que narra precisament la història d'un magnat nord-americà que per aquestes dates està construint-se als Estats Units una enorme mansió a base d'expoliar edificis històrics d'altres territoris i, sobretot, sostres vinguts des de terres espanyoles, gràcies precisament als negocis poc transparents que personatges com este Gil Roca estaven fent. Però tornant a la Quas, com dic, el 15 de març de 1918 el castell és adquirit per un nou propietari, per Vicente Gil Roca, i poques setmanes després de l'adquisició del castell arriba a oïdes de l'aleshores alcalde del poble, de Joaquín Bento, els rumors de les intencions del propietari que probablement estaven causant un poc de malestar entre el veïnat d'Alaquàs. I l'alcalde pren la iniciativa i en uns pocs dies, i juntament amb altres autoritats locals, se'n va a la ciutat de València en una acció que probablement va canviar per complet el destí del castell. Se'n va al carrer Blanqueries i toca a la porta del pintor Josep Benlliure, que per aleshores era fill predilecte d'Alaquàs perquè tenia algunes relacions en el poble. I Josep Benlliure pren la iniciativa i immediatament envia una carta al seu germà Mariano, més conegut encara que ell com a artista, que des de feia unes poques setmanes estava en Madrid ocupant el càrrec de director de Belles Arts, i d'altra banda també informa als mitjans de les intencions del nou propietari del castell. I les reaccions a territori valencià no es fan esperar. Al dia següent, el dia 6 d'abril de 1918, les províncies publiquen un titular que diu alguna cosa així com el castillo de Alaquàs amenazado de derribo, baix la signatura ni més ni menys que del director de les províncies, de Teodor Llorente Falcó, que és el fill del famós poeta Llorente. A partir d'ací van a començar a succeir-se una darrere l'altra de manera frenètica notícies a periòdics de l'època i manifestos per part dels grups intel·lectuals de la València del moment en favor del castell d'Alaquàs, que molts d'ells coneixien bé per les excursions que, per exemple, com Rafa Roca també va investigar, el centre excursionista de l'Horrat Penat va fer a Alaquàs en diverses ocasions entre finals del segle XIX i principis del segle XX. I així, per exemple, apareixen pel periòdic, per la premsa de l'època, notícies tan curioses com una notícia en la qual hi ha qui demana a la burgesia valenciana de l'època que si realment amen les arts valencianes, compren el castell, que ara, i aquest és un fet ben simptomàtic, se subhasta a 50.000 pessetes, quan feia només uns dies, el dia 15 de març, el senyor
Vicente Gil Roca l'havia comprat per la 5a part, per 10.000. Clar, cal pensar que per aquell aleshores algú degué posar-se en contacte en aquell home i dir-li quant te podria donar pel castell? I aquell home probablement li digué si no voleu que se destruïsca, pagueu-me més del que jo vaig pagar per ell i vos el venc sense cap problema. No? Clar, al final volia especular, no? També intervenen en el litigi personatges importants, com per exemple el cardenal Benlloch, i mentrestant en Madrid segurament se van fent gestions fins a que de manera, com Rafa Roca en moltes ocasions ha dit, pràcticament miraculosa, el rei Alfons XIII, el dia 21 d'abril d'aquell any, de 1918, només uns pocs dies després d'haver-se assabentat l'alcalde Alaquàs de les intencions del nou propietari del castell, l'edifici finalment és protegit baix el títol de monument artístic. Vale. Bueno, en aquest moment, per tant, ja pareix que no va haver més problemes en el castell d'Alaquàs. S'entén que ahí acaba tota la intenció del seu propietari de derruir-lo, no? I de treure'n un aprofitament econòmic. Això es creia fins que este senyor, el propietari del castell, 10 anys després, en febrer de 1928, torna a la càrrega. Com, de fet, ja havien sospitat alguns intel·lectuals del moment en anys anteriors. Bé, la bona qüestió és que sembla que la torre nord-oest del castell, que per entendre'ns és, si mirem el castell des de la plaça de la Constitució, la torre que tenim a la nostra dreta, sembla que des de feia temps li havia eixit un clevill. I aquest clevill havia augmentat, havia fet preocupar-se els veïns que vivien entorn al castell per la possibilitat que la torre poguera caure sobre les seues cases, veritat? Aleshores, l'Ajuntament d'Alaquàs, que per aleshores estava presidit per el famós Sanchi Salmiñano, reclama al propietari del castell que repare la torre. I així sembla que es disposava a fer, com posen de manifest algunes notícies, que narren que efectivament en la torre, en tornar a la torre, anar construint-se un andami que aparentment serviria per a reparar el clevill que amenaçava l'estabilitat de la construcció. Però la sorpresa va ser que el propietari, en compte d'ordenar la reparació de la torre, el que va fer va ser derruir-la. I, de fet, algunes notícies de l'època conten que allà dalt, en la torre, en els bastiments, n'hi havia obrers dia i nit picant la torre abans que algú apareguera per allí i poguera parar la destrucció parcial del monument. No? De fet, en la premsa de l'època novament va tornar a fer-se ressò del fet, del succés, i alguns van a reclamar que s'emprenguen accions legals contra el propietari del castell, però este morirà alguns mesos després i realment no arribarà mai a emprendre's cap tipus d'accions legals contra el delicte que havia comès contra un monument que 10 anys abans ja havia sigut protegit per la legislació. Clar. Finalment, ahí sí que acaba tot el que té que veure amb una destrucció del patrimoni històric del castell, però no és fins a 2004 que no es rehabilita aquesta torre, no? Exacte. Ja l'any 28 alguns reclamen que aquesta part del castell que ha sigut derruïda siga tornada a construir per part del seu propietari, que al cap i a la fi havia sigut, a pesar de les acusacions que es llancen contra Sanchi Salmiñano com a culpable d'aquella destrucció, el responsable d'haver-se comès aquell delicte contra el patrimoni nacional en aquest cas.
però realment no és, com molt bé dius, fins a la rehabilitació que es fa immediatament després de l'adquisició del castell per part de l'Ajuntament, quan finalment la torre destruïda l'any 28 és reconstruïda tal i com era i tal i com, de fet, ens la mostren per les fotografies antigues anteriors a 1928 tenim del castell. Realment sí que és veritat que durant els anys que només té 3 torres, el castell passa a anomenar-se un poc pels voltants com el castell de les 3 torres. I jo te volia preguntar, ja per acabar, que si realment feia falta reconstruir la quarta torre o si tenia una entitat pròpia o una gràcia distinta que la feia diferent. Sí, és curiós que durant molt de temps el castell d'Alaquàs tinguera una entitat pròpia i fins i tot es creara una identitat col·lectiva entorn a la falta d'eixa torre, no? Perquè tots, efectivament, vam escoltar durant molts anys que al castell se l'anomenava Castell de les Tres Torres. Però si preguntes per la meva opinió al voltant de la reconstrucció de la torre, jo realment sí que soc un ferm defensor de la seva reconstrucció, perquè d'una banda, respecte a les lleis patrimonials actuals, que recullen que allò que es construeix de nou es nota que realment és una nova construcció per a no fer falsos històrics i, de fet, si vegem aquesta torre, de seguida podrem veure que, efectivament, es tracta d'una torre construïda de manera recent, no com tota la resta de l'edifici, que sí que pertany a la fàbrica del segle XVI original. No? I, a més, pense que la reconstrucció de la torre des de termes identitaris i emocionals és una manera, no?, de reafirmar-se front a les actituds contràries al patrimoni que van emprendre's durant determinades èpoques, en aquest cas durant les primeres dècades del segle XX, per part d'una persona com aquell propietari del castell, que l'únic que volia extraure de tot allò no eren més que beneficis econòmics. Clar. Vale, pues, bueno, moltes gràcies, Pau. Crec que ha sigut molt interessant l'aportació i la història que ens has explicat. I res, pues, anirem pensant un altre tema per a propers vídeos. Clar que sí, continuarem. Gràcies a tu, Pau. Gràcies.